Estic lluentillat sempre del mig. Molt bona nit a tots. Jo voldria parlar al respecte, evidentment, perquè jo soc una ciutadana de Carcaixent, però ostente el càrrec de vicepresidenta d'ASECA. Aleshores s'ha parlat d'ací d'ASECA i, primer que res, si jo no recorde mal, perquè ja fa un ratet, el senyor regidor i no Signes comentava que igual si se tenia que donar la paraula per a que jo defenguera l'al·legació, en aquest cas d'ASECA, caldria que jo haguera vingut acreditada com a representant o com a vicepresidenta i demés. Només comentar que l'Ajuntament de Carcaixent té un registre d'associacions que ASECA anualment presenta els canvis de la seva directiva i que evidentment hi ha constància de que jo soc la vicepresidenta d'ASECA en l'Ajuntament de Carcaixent en el registre de les associacions. Això per una banda. Per una altra banda, després també ha comentat un poc més endavant, després de tratar aquest tema, el fet que igual que l'al·legació d'ASECA, igual nosaltres estem influenciats o no se m'ha paregut sentir per algun ente, per alguna... A veure, des d'ASECA se prenen totes les decisions, evidentment, en les reunions de la Junta Directiva, i la Junta Directiva està formada per 10 membres. Ningú membre és ningú ente estrany o raro. El fet de presentar aquesta al·legació és una manera més d'intentar que se nos escolte, ja que ASECA va presentar un escrit demanant una subvenció, no recordo molt bé i espero que me disculpen si era 2010 o 2011, demanant una subvenció a l'Ajuntament de Carcaixent, i a dia d'avui encara estem esperant una resposta. Aleshores, clar, veus el pressupost i en un moment donat que planteges fer una al·legació a ell perquè no se contempla una subvenció a una associació com és ASECA, i en l'escrit que fem se parla d'agarreo comparatiu. Afegir a més que aquest escrit el signe jo personalment com a vicepresidenta d'ASECA. Per tant, crec que el meu càrrec està més que demostrat. Això per una altra banda. I, al respecte de la regidora de Comerç, la senyora Garrigues, una vegada més me deixa vostè bocabadada en la capacitat gran que té per a manipular la realitat. I jo li explicaré per què. És cert que ara, fa poc, vostè me va cridar i me va dir que ja tenia concedida la subvenció de 2.000 euros a ASECA. Jo li faig memòria. Per ara, fa quasi un any, perquè crec que va ser a finals d'octubre, tinguérem una primera conversa, diversos membres de la directiva d'ASECA i jo, amb vostè, on li comentàrem la voluntat d'ASECA d'organitzar una fira per al pont de desembre del 6 al 8. Per a la qual vostè personalment se va comprometer a donar-nos una ajuda de 2.000 euros, perquè vostè va parlar de quantitat, primer ens va dir 1.000 i després me va tocar i me va dir que igual podien ser 2.000. I aquest compromís el va adquirir vostè. Això era a finals d'octubre. La fira se va fer en el pont de desembre. Aleshores, en el pont de desembre i des de finals d'octubre, on vostè tenia el compromís en nosaltres i nosaltres teníem la seva paraula, jo no sé si vostè tenia que fer alguna cosa o no tenia que fer alguna cosa, o tenia que fer un decret, no sé exactament què és el que tenia que fer, però des de finals d'octubre que vostè agarra aquest compromís amb nosaltres fins finals de desembre, el 31 de desembre, si vostè tenia que haver fet alguna cosa perquè ASECA haver cobrat aquests 2.000 euros, és més que evident que no ho va fer, perquè a dia d'avui aquests 2.000 euros no s'han cobrat. Després vostè mos demana que presentem una sèrie de factures, que com s'ha passat el temps tenim que fer-ho a mode de subvenció. Per tant, el fet que aquests 2.000 euros que se tenien que haver cobrat l'any passat, el 2013, se tenen que cobrar ara d'una altra manera perquè vostè, des de finals d'octubre, que agarra el compromís, fins a finals de desembre, n'hi ha alguna que no ha fet. És evident. Per tant, el fet que això se tenia que cobrar ara en forma de subvenció merma el fet que si ASECA presenta a principi d'any a l'Ajuntament una memòria d'activitats i d'actes i de coses que té previstes per fer en el 2014, que això no se pugui fer. Per què demana ASECA com a associació una subvenció?
val? Perquè sempre que ASECA ha parlat amb vostè com a regidora de comerç per poder fer alguna cosa, vostè ha condicionat absolutament tot. Tot. Per tant, si demanem una subvenció i aconseguim com a associació que l'Ajuntament ens la doni, probablement totes les decisions que tindran que prendre o tot el que ASECA vulgui fer no estarà tan condicionat. Val? Per una altra banda, en l'última trucada de telèfon que vostè me fa a mi personalment, val? Me diu que ha fet una modificació, val? Perquè clar, no pot entrar com una subvenció, però jo no ho sé. Jo no sé si vostè després demana una subvenció i entra o no entra. Jo tinc constància d'això en l'última trucada que vostè me fa a mi per telèfon. Val? Jo antes no ho sé. Jo no sé, jo demano a l'Ajuntament que m'ajude i vostè agarra un compromís de donar-nos 2.000 euros per a la fira que es va fer en desembre de 2013. I a dia d'avui això no s'ha cobrat, val? Perquè vostè no s'ha preocupat i ha passat de nosaltres. Resulta que jo en 2 ocasions he tingut que anar a parlar amb l'alcaldessa, que tinc que agrair-li que m'hagi escoltat, i en aquestes 2 ocasions, només en aquestes 2 ocasions que jo he parlat amb l'alcaldessa, he tingut no sé, un avís de dir, ui, igual això se soluciona. Per tant, no sé en un moment donat si la regidora de comerç fa falta o no fa falta, quan jo tinc que tindre resposta directa de l'alcaldessa, perquè la regidora de comerç no mos fa cas. Mos passen raons i passa de ASECA. Igual per això, les relacions tan bones que vostè diu que té en l'associació Mont d'Ateló en ASECA no són igual. Igual és per això. Jo crec que s'hauria de plantejar i s'hauria de fer veure. Al mateix temps aprofite per agrair a tots els regidors que han votat a favor de la delegació d'ASECA el seu suport. No tinc res més que dir. Gràcies a tots i bona nit. Gracias, señora alcaldesa. Simplemente decir que cuando en el 2000, no fue en octubre, fue más tarde, que después que esta vinieron a plantear la feria de diciembre, nos comentaron que la idea de ASECA era realizar una feria con un presupuesto de unos 8 o 9 mil euros, donde, como usted dice, sí, donde iban a realizar con muchas casetas, muchas actividades y demás. Posteriormente, cuando les dije que me tenían que justificar todo eso, porque el ayuntamiento no puede pagar una feria entera, porque si cuesta 2.000 euros ya entonces el ayuntamiento la hace directamente y no le da la actividad a otra asociación, es cuando ustedes me dicen que en realidad no se han gastado eso y se han gastado menos. Le pedí en su momento facturas, solo me trajo una del 2013 de 400 y pico euros, si no recuerdo mal, y está toda la documentación, tanto en el comercio como en eso, y luego trajo otra factura de enero del 2014 de 2.000 y pico euros de las casetas. No han traído ninguna factura más, pese a que en muchas ocasiones nos hemos reunido y yo le he manifestado que si las facturas las pagaban y las ponían a nombre del ayuntamiento, las podíamos pasar como promoción comercial y la consellería, como he explicado antes, por la forma de subvención. En las últimas veces, dado que no aportaban más facturas, hablé con la interventora y ella me indica que la otra opción de subvención, ajustándola a la factura que ya existía del 2014 y que superaba los 2.000 euros, ya con eso podían justificar y no complicábamos el asunto. Y por eso se decide la segunda opción, pese que vuelvo a reiterar que creo que no es la mejor para la asociación ni para el ayuntamiento, pero no pasa nada, es la que ustedes quieren, y le he dicho y le he manifestado que de cara al presupuesto que viene, si es la que la asociación quiere, yo la defenderé de cara al presupuesto que viene. Ahora habrá una modificación de crédito en este, como le he explicado, y usted ha reconocido mis palabras, y de cara al presupuesto que viene se incorporará no solo para ASECA, sino también para la otra asociación, si es que ellos quieren o prefieren seguir como hasta ahora, que es lo que ellos me han manifestado siempre.